poesia, música de l'ànima, teixida en paraules, espurna de vida, llum del coneixement, que s'expandeix dòcil per tots els confins. Música immortal que camina i vola per la nostra terra. No callarem contra l'oblit, les dones. Fa massa segles que ho fem. Defensarem el que ens pertoca. No callarem. Exigirem tots els drets ja conquerits i lluitarem pels que ens neguen